celebrem el 40è aniversari de la colla castellera, Portellós de Vilanova i de la colla dels balcons de Vilanova. Aquí veiem els portuguesos. Van fent un pilar de 4. Però no se'n havia la prèvia a l'actuació. Tenim el pilar, que és com els gira. Ben fet. Sense cap problema, el que Ernest farà.